anys tu no ens enganyes i els companys i les companyes fins aquí hem vingut. Avui fas anys, tu no ens enganyes i els companys... Avui és el meu aniversari i estic molt contenta. I aquesta vesprada celebro el meu aniversari. Vas a tot drap per Bon dia, Marta. Com has dormit? Molt bé, mare. Marta, pots anar a fer la compra i ja de pas et quedes al parc? Val, me'n vaig. En el parc, Marta està molt trista. Ma mare no m'ha felicitat. Estarà enfadada amb mi? Hola, Jaume, què tal? Hola, Marta, estic bé. I tu? T'agradaria posar música en la meva festa? No puc, tinc un altre aniversari. Val, no passa res. Adéu. Per la vesprada encara ningú l'havia felicitat. Marta, ves a la pizzeria per una pizza que hem encarregat. Val, mare, ja vaig. A veuràs quina sorpresa quan arribi a la pizzeria. En el parc va veure a una amiga. Hola, Marta, com estàs? Estic molt trista perquè ma mare no m'ha felicitat. Vas a poder vindre a la meva festa? No puc, tinc un aniversari. Tot el món té aniversari menys jo. Quina llàstima. En la pizzeria li havien preparat a Marta una festa sorpresa. Crec que ja ve Marta. És veritat, ja la veig. Vinga, senteu-vos. Felicitats, Marta! Quina sorpresa m'heu donat. Moltes gràcies. I ara per la tarta. Després de la festa, Moltes gràcies per la festa, No mare. et preocupes que tinc una altra sorpresa a casa. Quan arriben a casa, Espera, sí, filla. Val, mare. Tin, per a tu. Moltes gràcies. Que bonic que se lo sé. Te vull molt, mare. i així acaba la història de Marta i el seu aniversari. Avui fas anys, tu no ens enganyes i els companys i les companyes et desitgem sort i salut. Potser n'hem fet prou la pilota i és hora que anem al gra. Fora un detall el correspondre, la ronda podries pagar. Avui fas anys, tu no ens enganyes i els companys i les companyes fins aquí hem vingut. Avui fas anys, tu no ens enganyes i els companys i les companyes et desitgem